Igual que abans, si ens pots sí, dir el nom. Sí, guaita, jo soc Lluís Granero de l'Ajuntament de Manresa. Com està previst? No, jo no soc informàtic, soc jurista, però com està previst el tema de la interoperabilitat entre les dades de les agendes del personal electe i directiu, de, per exemple, d'una administració local, en relació amb aquesta aplicació del registre? Quin és el mètode del sistema? Sí, contesto jo. Serà el mateix sistema que ara s'estan posant d'acord justícia i transparència per fer aquest intercanvi de dades, com deia el director abans. Serà el mateix, ho extrapolarem en el món local, però avanço que nosaltres encara hem de preparar la part aquesta de visualització del món local. Estem parlant amb transparència concretament per veure si agafem aquest mateix codi que ells tenen i el tonegem i el passem per utilitzar-lo al món local, o bé nosaltres ho creiem de nou, que la nostra idea, això és una idea de moment, però és una idea que la podem executar en molt poc temps, perquè és molt senzilla per part nostra, de que segurament els que hi ha món local aquí, hi ha molt de grup d'interès també vist en els assistents, però hi ha molt de món local, acabaríem entrant-ho dintre de l'entorn EACAT, que és el que ja té el món local per treballar habitualment, i ja té els usuaris creats allà, i no hauríem de crear una altra plataforma i un altre entorn en el qual treballar de nou, i aquí dintre hi posaríem dues pantalles bàsiques, com ha mostrat abans el Xavier, i nosaltres ens encarregaríem des de l'AOC i des de Transparència, en aquest cas, de fer l'intercanvi d'informació dels uns als altres, i es visualitzaria el que deia ell també abans. És una única solució per Catalunya amb la qual ja ens encarreguem nosaltres la interoperabilitat de les dades. No us hauria de preocupar des del món local de que hi hagués interoperabilitat per part vostra, no heu de fer res. No sé si hi ha alguna altra... Sí, perdona, Carles. A banda de la interoperabilitat, també tindríem la possibilitat de la declaració voluntària dels grups d'interès, de la declaració d'activitats. Aquí suposo que els contactes amb el món local es quedarien declarats i quedarien incorporats tant a la fitxa com a... Et refereixes a... Ah, perdó, és que soc jo la que no ho entenia ara. El tema que els grups d'interès es donen d'alta en el mateix aplicatiu que ha ensenyat el Carles, sí, molt ben dit, perquè semblava que no ho deia prou. Aquell mateix aplicatiu és el mateix que hauran de fer servir el registre, és l'únic. Per tant, el món local, qui vulgui interactuar amb el món local dels grups d'interès haurà d'entrar en aquesta mateixa pantalla. Aquesta sí que no se'n farà cap de nova, perquè és el món públic, veurà aquest entorn. Aquí sí que ja poden començar-se a inscriure. Aquí, sí, de moment tinc tres detectats. Comencem. Buenos días, Francesc Martínez, represento una companyia farmacèutica a Catalunya. Una pregunta respecte a l'exemple que he donat de Miguel Arias Cañete. Què passaria si el senyor Arias Cañete està registrat a la llista Robinson? I com respectaria la LOPD d'aquestes dades? Un jurista que ens ajudi, Xavier. Això es podria donar en qualsevol alt càrrec de qualsevol administració. Està inscrit a la llista Robinson i, per tant, impedir que qualsevol dada seva circuli. Ens permeteu un momentet que utilitzem un comodín del jurista? Sí, perdó, és que els tres són tecnòlegs, els d'aquí dalt, i el de la llista Robinson ens ha inquietat una miqueta, almenys a mi. Sí, parlo en nom dels tres. Sí, sí, estic. Ens ho podria definir, sisplau, el tema de la llista Robinson? Perdó, eh? Doncs, vers la llei de protecció de dades, tothom tenim el dret d'inscriure's en aquesta llista i impedir que les nostres dades privades circulin per la red. Per tant, impedint estar presents a qualsevol fitxero electrònic, qualsevol fitxero de publicitat i qualsevol fitxero que circuli. D'acord, ens ho contesta el secretari. Perdó, ens ho contesta el secretari. Li deixem el micro, sisplau, al Jordi Fos. Perdoneu un momentet, entenc que l'única informació que es publica són dades públiques. Sí. Ja ho heu contestat ell, vull dir, pots estar a la llista Robinson, però o bé ets un alt càrrec, com és l'Arias Cañete, i per tant se t'aplica la legislació que correspongui com al càrrec, i per tant jo com al càrrec tinc uns drets privats, tinc unes informacions que no tinc per què donar, però hi ha algunes informacions que haig de fer pública, com el sou que cobro i altres coses, i com la llei de transparència o la llei d'incompatibilitats, o hi ha altres lleis que ho diuen, això preval sobre la llei de protecció de dades i no puc escudar amb això.
Si són dades del grup d'interès, evidentment tu tens el dret a no ser grup d'interès, però si ets grup d'interès, la llei t'exigeix que es faran pública una sèrie de dades i tens l'empara d'una legislació, que és la legislació de transparència, que s'ho preveu. Així ho ha entès l'Agència de Protecció de Dades. En qualsevol cas, potser hi ha algun detall que se m'escapa i si convé podem ens fas una consulta més específica i ho podem analitzar. Però sí, la resposta genèrica seria aquesta. Hi havia dues preguntes aquí més endavant. Podeu tornar a aixecar la mà, sisplau? Sí. Vale. Bueno, jo una pregunta era a nivell tecnològic. Perdona, representes? Ai, sí, sóc la Mònica de l'Ajuntament de Vilassar de Mar. I ja sé que està, bueno, que l'eina està en procés de millores i tal, però m'ha semblat entendre que un grup d'interès quan es registra o escull una administració o un, o, no, un, o totes també pot. O totes, sí. Però si de les 300 en vols 50 no pots. Sí. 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 Vale. Pot anar marcant les 50. Vale. Jo considero una pèrdua de temps, personalment. Però si no, vols, però clar, totes sí, són 300, no em sembla que ha dit, que igual 300 tampoc les vols, en vols 10 o 15 o 20. No? Bueno, o 2.200 que són l'àmbit de... Pensava que era una opció o l'altra, vale, vale, no, ja està, ja em queda clar. Pot seleccionar el que vulgui i amb qui vulgui. Vale. Sí, sí. I després una altra cosa que només és un apunt, el tema de transparència que parlàveu, no? Del fet de que, d'una cosa que ha sortit abans, que entre administracions, no? Generalitat, Parlament o així, no? També hi ha, no, agendes que és per tractar temes de, que influiran, no, en la presa de decisions. I si es parla de transparència, com és que aquests grups no són grups d'interès? No, no, no s'entén gaire. No, perdó, és que no he entès la pregunta. No sé si no, no és una pregunta, és un apunt. No? El fet de que es parla de transparència i no es dona importància a que hi hagi administracions que no, són influents amb la presa de decisions, ajuntaments amb Generalitat, o un Parlament o així, i en canvi no es considera que són grups d'interès o no s'ha de fer públic el que ells parlen o tracten, no? Quan són activitats d'influència també. No? Sí, el director contesta. Sí. El fet que no tinguin el caràcter de grups d'interès les administracions públiques no vol dir que les seves relacions no quedin registrades, perquè com hem vist el codi de conducta dels alts càrrecs imposa l'obligació de fer transparent l'agenda oficial. S'entén que una reunió entre dues administracions sempre queda registrada o amb una institució pública, així hauria de, tendencialment de ser. El que no entra dins de la lògica de les relacions entre els grups d'interès i les administracions públiques, sinó dins de la lògica de les relacions interadministratives o institucionals, per dir d'aquesta forma. Això no vol dir que s'hagi d'amagar, al contrari. I com deia abans el secretari, tot el sistema de la llei de transparència jo diria que és un sistema integral i que totes les peces d'alguna manera encaixen. Sempre tenim, per aquells dèficits d'informació que es puguin produir, la via del dret d'accés a la informació pública. Però en qualsevol cas, vaja, entenc que les agendes oficials, almenys dels alts càrrecs, que són els que representen les administracions, han de reflectir aquestes trobades, reunions amb altres institucions, que per tant és igualment públic. Sí, Mercè Martí, de l'Ajuntament de Sant Boi. Nosaltres tenim el Registre Municipal d'Entitats. Podria estar previst que alguna de les dades que puguin ser d'interès i d'algun d'aquests grups susceptibles es puguin carregar automàticament al registre ja de la Generalitat, el nou registre de grups d'interès, quan potser hi ha moltes de les dades, doncs segurament ja les tenim registrades i que hi hagi alguna mena de solució tecnològica que pugui... Jo entenc que vosaltres no teniu un registre de grups d'interès, sinó que és un registre d'entitats i associacions pròpies de l'Ajuntament. I el Registre Municipal d'Entitats. Tecnològicament, et direm, els tres d'aquí dalt, tot es pot amb tecnologia. Jurídicament, no t'ho sé dir, t'hauran de respondre a si per reial decret autonòmic de l'Ajuntament es pot agafar i donar... No ho sé, què em dieu, Xavier? Jo entenc que...
És un tema molt interessant que hem tocat abans. Nosaltres ho vivim d'una manera encara més sagnant, per dir-ho d'aquesta forma. Dins de la Direcció General de Dret i Entitat Jurídica som responsables del registre d'associacions, del registre de fundacions. I avui encara no hem arribat a la... Jurídicament també es pot fer tot, perquè el paper ho aguanta tot, però que sigui realitat és bastant més difícil. Per inscriure't com a associació hi ha una obligació, una informació obligatòria a declarar, que no és exactament coincident amb la de grup d'interès, com a fundació igual, com a col·legi igual. Per tant, hem de treballar, i per això el decret llei diu l'administració de la Generalitat ha de promoure que la informació que ens consti la traslladem tant com puguem aquí. Però això exigirà necessàriament modificacions normatives. Per tant, ara mateix, i no sé fins quan, això malauradament encara no és possible, però és un objectiu que hem de mirar d'assolir el més aviat possible entre tots. Hi ha més preguntes? No? Sí, perdó. Ja tinc el micròfon, gràcies. Albert Bertrana, president de l'Agència del Cens Nacional del Poble Català, grup d'interès número 93. Una pregunta sobre la primera part, que veig que també se'n fan, jo estava a dalt i no n'he pogut, fer aquesta, que no m'ha quedat prou clar. Avui en dia els grups d'interès registrats de fa temps ens definim com grup d'interès de la Generalitat i de les seves administracions, bé, no sé què més. Això es manté així o ara ens hem de dir grup d'interès de la Generalitat, grup d'interès de Catalunya o grup d'interès, com ens hem de dir ara? Bona pregunta. Jo crec que us heu de dir grup d'interès, tal qual, i si voleu, grup d'interès de Catalunya, que queda molt maco. El nom del registre és Registre de Grups d'Interès de Catalunya. El nom ha canviat, sí. I els grups es poden dir grups d'interès de Catalunya. Alguna altra pregunta? Al fons, sí. Hola, sí, soc Rosa Valentí de l'Ajuntament de Barcelona. Volia saber si ara nosaltres a l'Ajuntament de Barcelona volem començar ja a publicar les agendes dels alts càrrecs amb la seva relació amb els grups d'interès. Després entenc que aquestes agendes s'hauran d'acabar volcant en aquesta base de dades única que voleu fer vosaltres i visualitzar vosaltres. Llavors, ens podríeu ja donar informació de quin més o menys quin ha de ser el format, o sigui, com han de ser aquestes agendes perquè després no tinguem que... O sigui, que el que fem ara nosaltres ja serveixi per després... Sí, sí, no, nosaltres ho tenim... O sigui, ja tenim clar com ha de ser les que tindrem nosaltres. Sincerament, crec que publicar una agenda a nivell de fitxer no té gran secret. Vull dir, és publicar la data, amb qui l'ha fet i... Bueno, però el format i això ja ho teniu clar, i si voleu ja ens ho podeu passar. I si us va bé us expliquem també nostre, com a través d'ells, però... I compartir no hi ha cap problema. Vale. Això ja és feina que tenim feta. Sí, a través nostre, si voleu, el que podem fer és, mentre no tenim l'evolutiu definitiu pel món local, compartim amb els que estigueu interessats el format d'intercanvi, que serà un Excel, seria un model que us podem fer arribar sense problema. Aprofito, ja que ets Ajuntament de Barcelona, que m'han comentat, estava investigant via WhatsApp abans quan algú ha parlat de l'Ajuntament de Barcelona, de que vosaltres us adhereireu al grup, al registre de grups d'interès de Catalunya. Eh? Sí. Val, perfecte. Sí, la idea és, mentre hi hagi el número 1 del grup d'interès, l'altre és molt senzill, però de tota manera, si ja fem tot el fitxer, endavant. Vale. Sí. Sí. Bueno, de fet, em diu el director, que m'està fent apunts des d'aquí la primera fila, que amb l'Ajuntament de Barcelona ens veiem setmanalment des de l'AOC, per tant a la propera reunió nosaltres setmanal traiem el tema aquest i ens posem d'acord, no hi ha problema. Sí, aquí al darrere, davant. Sí, hola, bon dia, sóc Carolina i vinc del Gremi de Cinemes de Catalunya i perdoneu però no m'ha quedat clar si les reunions que tenim amb els càrrecs de l'administració els hem de registrar en algun lloc i en aquest cas a on, i que hem de posar amb la persona, la data i el tema, o si ja és l'administració la que, com heu dit, s'encarregarà de publicar doncs, aquestes reunions i convalidar-les només. O sigui, no sé si hem de fer alguna gestió concreta respecte a les reunions que hem tingut. Mira, com a Generalitat, el que estem a dintre del que és transparència, que és l'aplicació aquesta que t'he explicat, o sigui, la idea és que alimentar aquesta aplicació ho farem nosaltres internament des de la Generalitat.
val? Però vosaltres com a grups d'interès, entenc que també teniu l'obligació d'explicar la vostra activitat que teniu, vale? Aleshores, el que podeu fer és anar a mirar el registre de totes les reunions que s'han fet amb el vostre grup d'interès i veure que això realment sigui el que heu fet. Val? Si és el que heu fet, no hi ha cap problema, no hi ha cap discussió. Si hi ha una discrepància, es vehicula a través del Departament de Justícia i ja s'habilitaran els canals que toquin, doncs per fer, no?, que allò que es publica sigui realment el que s'ha fet. Vull dir que sempre poden haver-hi errors humans que impliqui que o no es publica o es publica una cosa que no s'ha fet, etc. Vale? Vull dir que això és una cosa que podreu fer. Hi ha una altra pregunta aquí al davant. Sí, ens acostes al micro, sisplau. Aquí al centre, a la segona fila. Hola, Ramon Jordana, del Col·legi de Biòlegs de Catalunya. Jo tinc quatre preguntes que tenen que veure una mica més amb amb el que és el propi Reial Decret, en relació potser a les intervencions anteriors. No. Ai, perdona, no, Reial Decret, no. Tot arribarà, tot arribarà. Tot arribarà. Són quatre punts que em generen bastants de dubtes. El primer de tots és la inscripció en el grup d'interès. Hi ha un control de legitimitat per ser grup d'interès o simplement tu declares l'interès i ja està, i t'apuntes, no? Em permets un segon només. Director, què li semblaria al director pujar aquí dalt? Ho dic perquè és incòmode d'esquena ell que vagi responent. Perdó, perdó que t'he deixat aquí. Gràcies. Bé, jo les apunto i després ja comentareu el que considereu. El primer lloc aquest de la legitimitat. No? Hi ha entitats que pels seus propis estatuts tenen una funció justament de representació, com poden ser els col·legis, no?, dels seus col·legiats, i per tant ja queda acreditada amb els estatuts un àmbit d'interessos. Però hi ha grups, plataformes, en els quals poden manifestar un interès, amb això es registren, però aquest interès pot ser no massa legítim. Hi ha un control de legitimitat de les inscripcions, un filtre, o s'inscriu tot aquell qui vol, no? La segona és un altre dubte, que és aquesta necessitat de, per poder estar inscrit, estar també adherit en el codi ètic. Jo em sembla molt raro una obligatorietat d'inscripció i al mateix temps una obligatorietat d'acceptació d'un codi ètic a partir del qual, si no l'acceptes, no et pots inscriure, perquè implica una limitació del dret i de l'interès que tinguis, a no ser que juguis amb les normes ètiques que jo et poso, no? Amb la qual cosa pot ser que entitats que tinguin un codi ètic ja pel seu propi estatut doncs no sigui exactament el mateix, no dic que sigui dolent o bo, sinó el mateix que aquest codi ètic. No? La tercera és la intuïció que jo tinc que aquest instrument de transparència, a més de la transparència, que s'està convertint ja en un gran hermano, no?, un gran hermano que ho sap tot, serà utilitzat o pot ser utilitzat molt fàcilment amb un ús bastant fraudulent, que no és el de saber què es fa per transparència o per interès, sinó justament per distorsionar allò que es fa. És a dir, moltíssimes vegades surten els diaris, tal senyor s'ha reunit a tal lloc i vés a saber què han dit, però el que han dit ja se li posa, ja es posa des del nivell periodístic. No cal saber què s'han dit, però s'han reunit. I això ja vol dir que tal, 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 tal. Vol dir que potser, en segons quin cas, ens trobarem... No, no, potser no. Tinc l'absoluta seguretat que ens trobarem en casos d'aquests de continu quan interessi, no?, que és una distorsió de l'ús d'aquesta informació transparent. I l'última és aquest tema, el tema de les sancions que hi ha a la llei, les sancions per incompliments dels que s'especifiquen com a grups d'interès, que poden comportar, per exemple, la decisió de no inscriure's. No? Llavors, en el cas dels col·legis, que tenim la representació també per llei i per estatuts d'un col·lectiu, aquesta no inscripció pot implicar deixar de tenir capacitat de representació d'aquella que tenim legalment escrita. Com s'arregla aquest tema? O cura amb aquest tema de les sancions d'impedir registrar-se, que el qual implica, òbviament, impedir una comunicació amb les administracions. Gràcies. Que contenta estic de que hi hagi el director aquí.
Jo també. Anava a dir jo menys, però no, no. Molt content també d'aquestes preguntes perquè ens ajuden a tots a aclarir. El cert és que algunes no ens les hem plantejat, totes elles, però bé, li miro de contestar de manera directa. Hi ha algun control de legitimitat? En principi no. El que controlem és que la persona que s'inscriu representi efectivament en aquella plataforma, organització, entitat, però no els hi qüestionem que tinguin un interès o no, o que aquest sigui més ample o no, o que el tinguin reflectit de manera estatutària. Es fa un control, per dir-ho així, molt formal de la inscripció, perquè entenem que ningú té interès a inscriure's com un grup d'interès en un àmbit en el qual en realitat no estigui interessat. D'alguna manera, dit molt ràpid. Per tant, no hi ha un control d'acreditar que aquell interès que s'al·lega és real o consta acreditat. Primera qüestió. La segona, qüestiona que la inscripció estigui necessàriament vinculada amb la subscripció d'un codi ètic. Si llegeixen el codi ètic, que està en el decret 171/2015, veuran que no és cap invenció, són normes de pur sentit comú que diu no prevaldre's de la definició com a grup d'interès per donar a entendre a algú coses que no siguin, no posar els alts càrrecs en situacions de conflicte d'interès, no utilitzar informació pública que hagin conegut amb una reserva de confidencialitat d'una altra manera, és a dir, no són són càrregues que tothom tindria en relació amb l'administració pel fet de relacionar-s'hi. No aporten cap més plus de càrrega. Per tant, ja li dic que no ens sembla problemàtic. Diu la transparència, anem pel camí de convertir-la en un gran hermano. I em sembla molt encertada aquesta visió, i li dic que tant de bo, perquè la transparència el que s'aplica són a les institucions públiques i els sistemes democràtics el que es basen és en mirar de tenir la informació imprescindible o mínima dels seus ciutadans i en canvi oferir la màxima informació pública possible. Per tant, tant de bo que sigui un gran hermano de les institucions públiques i se sàpiga tot allò que es pugui saber. Ja sabem que hi ha aspectes que excepcionalment, per la col·lisió amb altres possibles drets, intimitat, secret industrial, etc., cal mantenir una certa dades de caràcter personal especialment protegides, etc. No? Però que se'n farà aquest ús fraudulent, ens hi haurem d'acostumar tots. Així és quan es van fer els portals de transparència, el que es va veure és que tothom, la consulta més estesa era la de les retribucions dels alts càrrecs, són coses que passen. En principi cap autoritat o cap càrrec o cap directiu públic ha d'amagar-se del fet de tenir una reunió o d'una altra. Sí que hi ha gent que utilitza la informació de determinades maneres, però haurem de trobar les formes de contrarrestar-ho. I en definitiva, el tema de les sancions i la atribució legal de caràcter de representació. En primer lloc, aquí el que els voldria dir és que serveixi una mica per connectar amb el que deia inicialment. Espero que tant de bo que les entitats, les empreses, les associacions no s'inscriguin en el registre grup d'interès perquè és obligatori o perquè no hi ha més remei, sinó que amb el temps que aconseguim que hi hagi la voluntat d'inscriure-s'hi, per dir-ho així, és motu propi, perquè és un lloc que és quelcom que doni un cert prestigi, que repercuteixi positivament en la reputació d'aquella institució. I per tant, que no haguem d'anar a parar a l'ús de mecanismes repressius. No obstant i així, ho he volgut remarcar perquè la llei el que preveu és la possibilitat de supervisió que els grups d'interès compleixin les obligacions previstes legalment i té en efecte aquestes previsions. Li haig de dir que realment en aquest cas és difícil perquè les sancions previstes per la llei són efectivament cancel·lació provisional. Hi ha també altres tipus de sancions, hi ha sancions de caràcter econòmic, per exemple. Però les que estan relacionades amb la cancel·lació provisional o definitiva, jo comparteixo que són una mica més problemàtiques, perquè a dret a llei impedirien qualsevol contacte posterior. I això amb determinades organitzacions que tinguin atribuïda la defensa d'interessos doncs pot causar
pot causar certs problemes institucionals. El millor de tot seria, no, lògicament, no haver d'arribar a aquests extrems. Però entrem en un àmbit que fins ara no, ha estat, no hem transitat. No hem transitat per això mateix que els explicava, perquè estem començant, però no podem descartar que amb el pas del temps, si hi ha incompliments oberts i persistents, s'hagi de recórrer en darrera instància a l'ús de la potestat sancionadora. Gràcies. Una altra pregunta cap aquí al final. No sé com anem de temps, no estic controlant gaire. Anem bé, eh? Ens queden encara 5 o 6 minutets, els podem dedicar a preguntes. Hola, bon dia. Victòria Teixidor, Servei Català de la Salut. Només una pregunta més de tipus operatiu. En aquest moment estem publicant les agendes de les reunions amb grups d'interès dels alts càrrecs a la web. Aquest nou aplicatiu de registre i visualització comportarà algun canvi en tota aquesta operativa o com es farà? No hi és. No, perdó, és que ha hagut de marxar, però vindrà la directora Núria i ens ho respondrà. Disculpo el Xavier, que tenia un altre tema d'agenda urgent, que no podia obviar. És un sistema d'informació que està en preproducció i en breu estarà en producció, de moment pels departaments de la Generalitat. Com bé ha comentat la Marta abans, estem mirant la possibilitat de veure de quina forma podem traslladar la màxima feina que hem fet nosaltres perquè es pugui aprofitar per lo que són ens locals. Canviarà la dinàmica perquè ara cada departament publica aquesta informació, la recull com bonament pot o vol i ho publica en un Excel, que sí que el tenim tots diguem, estandarditzat per tots els departaments. Llavors, això serà un sistema d'informació que facilitarà la feina a les unitats de negoci, diguem, perquè és molt més usable, diguem, i a més aquesta dada ja no hauran de publicar cap mena d'excels ni res, perquè ja directament allò anirà amb dada oberta, amb tot el que comporta d'encabat poder reaprofitar-la per altres sistemes d'informació o bé ja directament per informació pública, per transparència. Sí, contestat. Sí. Perdona, un segon que et dono el micro. Perdona, sector públic Generalitat també estarem... Sí, no... Me refereixo que no són ens locals. No, no. Val? Correcte. Una altra pregunta aquí al davant? Sí. Des de l'Ajuntament s'ha fet algun procés participatiu de participació ciutadana i de pressupostos participatius. Llavors entenem que ara si es realitza un altre d'aquests processos ha de ser amb gent que estigui dins, o sigui, han d'estar dins del grup d'interès del registre, no. Els que estiguin en aquest, no? No, no, el procés participatiu no té la consideració de grup d'interès. La gent que participa en un procés participatiu no té la consideració de grup d'interès, bàsicament perquè tens, és obert, és públic, vull dir que no. Sí, tant. Per fer una precisió, perquè el tema és important, perquè és un àmbit que genera precisament molts dubtes. El criteri estigui més o menys recollit a la normativa vigent, és a dir, a la llei de transparència, el decret llei, el decret 171 vigent, el criteri que estem tirant endavant per establir aquestes interpretacions és que àmbits com els dels processos participatius que es fan a la llum pública, sovint amb actes, no? I això de forma absolutament transparent, o altres participacions d'entitats en òrgans col·legiats precisament creats per les administracions com a fòrums de participació, en els quals se'ls convoca de forma expressa, consten a l'acte com a assistents. És a dir, torno al principi, la finalitat de la llei és donar coneixement públic de les relacions, de la interacció entre el sector públic i el sector privat, podríem dir, d'aquesta manera. Per tant, si queden prou reflectides, com és el cas dels processos participatius, dels òrgans col·legiats amb finalitats també de diàleg o participació social o d'altres, s'entén que la finalitat de la llei està complida i que per tant no seria necessari. Alguna pregunta més? No? Doncs passarem a la cloenda de l'acte. Perfecte, gràcies.